Dilluns a la tarda, el Saló de Plens de l'Ajuntament va plegar representants del Sant Nicolau, des de jugadors i jugadores de totes les edats fins a cos tècnic passant per la directiva per celebrar els 40 anys de l'entitat esportiva. L'alcaldessa Marta Farrés i la nova regidora d'Esports, en el seu primer acte, Montse González, van homenatjar un dels clubs de bàsquet amb més història de la ciutat en un acte institucional amb to distès. Aquest 40 anys, evidentment, doncs, en el marc d'aquests actes, ens ha volcat a fer més actes, però el nostre drama és el mateix, doncs de seguir així, que els nens i les nenes doncs, bàsicament tinguin un espai segur, un espai segur on desenvolupar tot el seu talent i la seva passió, que és el bàsquet, i fer molts amics i amigues, i passar-s'ho molt bé, i amics i amigues que us durin tota la vida. Que a vegades tenim molt aquesta sensació de guanyar, que està molt bé, a mi també m'agrada guanyar, que us he de dir que em dedico a la política i m'encanta guanyar eleccions, però sí que és veritat que a part de guanyar doncs hi ha un element també doncs, de donar oportunitats a la gent que sou del club, no? I per tant de dir, bueno, potser de vegades està bé anar tot el lluny que puguem, però sobretot amb gent del final de l'equip base, no? Perquè si no al final és això, acabes fent equips que la majoria de gent no té cap vincle amb la pròpia entitat. El Sant Nicolau compta amb més de 30 equips en competició i el president assegura que la clau de l'èxit és apostar per enfortir la base, impulsant el creixement de basquetbolistes arrelats al club i també a Sabadell. La rebuda va culminar amb parlaments d'alguns jugadors, el repartiment d'obsequis com dues samarretes especials del 40è aniversari i també les respectives fotografies oficials.